tarda, davant de tots vostès, el Xant d'Orquestra en formació de concert. Abans de continuar amb el nostre concert, m'agradaria, en nom de la Xant d'Orquestra i de tot l'equip, donar les gràcies a l'Ajuntament de Bagà per haver confiat en nosaltres per formar part de la vostra festa i donar les gràcies a tots els que heu vingut de fora, de Bagà també, per participar de la vostra festa, perquè vosaltres sou el públic els més importants. Hem volgut començar amb una sardana, com no pot ser d'altra manera, que es diu la Santa Espina, una sardana molt nostra, curteta, però ara farem un punt i a part per fer una sèrie de cançons també molt variades, eh? Ja veureu que farem un repertori molt variat com per tots els públics. Los
Ningú! Oh!